veníem aquí amb la voluntat que això no fos una reunió simplement de primer contacte institucional, sinó una reunió de treball, i efectivament així ha sigut. Així que com a alcaldessa, molt contenta de fer una primera reunió, que no només s'ha fet en un marc d'absoluta cordialitat i diria també d'amabilitat, sinó que ha sigut útil i fructífera per posar-nos a treballar sobre Barcelona, capital de Catalunya, no? que és l'objectiu immediat comú que tenim el president i, i jo mateixa com a alcaldessa de la, de la ciutat, i per impulsar temes concrets, no? per posar-nos a parlar d'objectius concrets que no poden esperar, a ningú se li escapa que en un context agitat no? i canviant com el que vivim, no? amb, amb un procés a Catalunya on hi ha hagut uns mesos per fer govern, amb un procés a l'Estat també on, on hi ha incertesa sobre si hi haurà govern o no, els ciutadans no poden esperar, els ciutadans de Barcelona no poden esperar i per tant cal que les institucions s'activin al màxim per donar resposta a les necessitats concretes i als, i als temes pendents. I en aquest sentit dir que ha estat molt positiva la reunió, que hem establert conversa eh, i amb tota la voluntat de tenir una relació institucional, no? més enllà de sigles, més enllà d'ideologies i de partits, des del rol institucional que tenim cadascú, no? el president com a president de la Generalitat i jo com a alcaldessa de la ciutat, doncs amb tota la voluntat de col·laboració i de, i de treballar conjuntament en tot allò que ens puguem posar d'acord. I felicitar també a la feina dels equips pre, de, de, de totes dues bandes de la plaça, no? tant de, de presidència de la Generalitat com d'alcaldia, perquè han treballat molt bé, el, tots dos havíem donat la consigna de que volíem que aquesta fos una reunió de treball, els equips han treballat aquests dies en aquest sentit i efectivament això ha permès que la reunió fos fructífera i de profit. Hem tractat molts temes, evidentment, perquè tenim molts temes en comú, no? des de la Generalitat i des de l'Ajuntament, però destaco el que em sembla més, més rellevant. El més important i el més positiu és és que hem aconseguit un acord importantíssim per la mobilitat metropolitana, no només de la ciutat de Barcelona, sinó metropolitana, perquè hem aconseguit un molt bon acord, crec, per, més que desencallar, impulsar dues infraestructures bàsiques per la mobilitat metropolitana a Barcelona. La primera, que ja se n'ha parlat en aquests dies, no? que és la de la línia 9, la que finalment no és acceptable, estem tots d'acord, amb què es posi en marxa el metro fins a l'aeroport i en canvi els veïns i les veïnes de la zona franca segueixin greu meu perjudicats. I per tant cal que les institucions ens posem a treballar i desencallem aquesta situació perquè efectivament es posin en marxa quan abans millor aquestes obres que permetin arribar al metro a la Marina. Però també la qüestió del tramvia, que, com sabeu, és una de les prioritats que el govern municipal va situar en qüestions de mobilitat sostenible no només a la ciutat de Barcelona, sinó a escala metropolitana, que també en l'anterior reunió amb el president Mas ho vam plantejar i hi havia acord per impulsar-ho, doncs avui també hem fet un pas més perquè hem acordat la signatura d'un protocol properament perquè efectivament el tramvia sigui una realitat quan abans millor a l'espera dels estudis encarregats per part de l'Ajuntament de Barcelona que hauríem de tenir en les properes setmanes. O sigui que hi ha hagut un acord polític i concret per impulsar i activar de manera imminent dues infraestructures bàsiques per la mobilitat. I quan dic per la mobilitat metropolitana no només estic dient per agilitzar, fer més eficaç, més eficient la mobilitat, que sabeu que és un tema clau, no? tant des del punt de vista ciutadà, social, com també econòmic, sinó també, cada cop més important, des del punt de vista ambiental. No? Quan diem que cal lluitar contra la contaminació, ho hem dit, la peça clau per lluitar contra la contaminació que avui està provocant, entre d'altres problemes, la mort prematura de 3.500 ciutadans anuals a, a l'àrea metropolitana, per fer front a la contaminació, la clau és disminuir el vehicle rodat privat a motor, que bàsicament entra de fora de Barcelona a dins de Barcelona. I això passa per millorar les infraestructures del transport públic i per això dic que aquestes dues infraestructures per nosaltres són claus, no? des del punt de vista de la mobilitat, però també des, de la, des del punt clau que és la sostenibilitat i la lluita contra la contaminació. Respecte al metro de la Marina, el que hem acordat és que, com sabeu, això és un tema de competència de la Generalitat no? i el que ens havíem trobat en els, en els darrers anys és que, fruit d'una situació complicada econòmicament, eh, doncs la Generalitat efectivament és la competent, però l'obra es va quedar aturada per qüestions econòmiques, no? per, per la dificultat financera. Aleshores, l'Ajuntament el que li he transmès és que estem disposats a, a participar en el finançament, no? a corresponsabilitzar-nos, però que evidentment hi ha d'haver un esforç per les dues bandes i que això s'ha de fer des de, de l'acord. Com que l'acord, com que la voluntat que això es desencalli d'una vegada per totes i els veïns i les veïnes de la zona franca i la marina, que és l important, puguin tenir el metro, és prioritari per tothom i aquesta és la bona notícia, no? doncs mh, ens hi posem a treballar i busquem que l'acord ho faci possible. Uh... El que, el que s'ha acordat també és que el president delega en el vicepresident d'Economia, en Muriel Junqueras, per portar a les converses específiques en els propers dies que ens permetin fer avançar aquest acord, alhora que jo com a alcaldessa no, he de treballar en l'acord polític també a nivell d'Ajuntament perquè això va vinculat a un pressupost no? i en aquest sentit agrair també especialment el Fred Bosch que es va oferir també ahir concretament per aquest tema no? per facilitar que efectivament pugui haver un acord eh, de pressupost que acompanyi i faciliti la realització d'aquesta infraestructura que insisteixo és bàsica pels veïns i les veïnes de la ciutat. I per tant, Eh, amb aquest acord ens posem a treballar des d'avui mateix per no dilatar-ho i que en els propers dies doncs, puguem concretar, parlant amb el vicepresident Oriol Junqueras, els termes de quin hauria de ser aquest cofinançament, no? corresponsabilització perquè la infraestructura sigui una realitat quan abans millor. No? I que això no es dilati més en el temps perquè els veïns i les veïnes de la Marina Zona Franca efectivament no poden esperar més. Porten dècades esperant la connectivitat amb la ciutat de Barcelona. I, d'altra banda, tenim la qüestió, la qüestió del tramvia, que, com us deia, no? ja, ja l'havíem posat sobre la taula, però nosaltres sabeu que com a govern municipal era una prioritat, ho portàvem com una de les primeres mesures del pla de xoc en el, en el programa. Eh, ho vam traslladar al president Mas, que també va dir que estava d'acord, però ara hem fet un pas més hem fet un pas més perquè hem quedat que efectivament signarem aquest protocol en el marc de la TM, que és l'espai comú que tenim, no? que estem Generalitat, Aria Metropolitana i Ajuntament de Barcelona, doncs signarem amb la TM aquest protocol on estem d'acord en la connexió de, de, de del tram baix i del tram basós i on l'acord inclou també que el, el traçat es derivarà dels estudis que estan a punt de culminar-se no? i que tindrem a l'abast de tots nosaltres en les properes setmanes. O sigui, que l'espera de definir el traçat que es derivi dels estudis encarregats, però estem d'acord amb que aquesta connexió s'ha de fer i ens posem a treballar efectivament perquè això es faci. Tal com ja s'havia dit, no? el finançament, anirà a càrrec de l'Ajuntament de Barcelona, és un traçat pròpiament en la trama urbana de la ciutat i per tant l'Ajuntament assumeix el finançament d'aquesta part de la infraestructura i efectivament després en el mar de la TM doncs, haurem de veure com rescabalem aquesta inversió a través de l'explotació. Però això ja seran detalls de la, de la gestió i de la concessió que haurem d'acabar d'acordar en el marc de la TM. Vinculat a aquest gran acord d'infraestructures i de transport públic, que crec que és el punt més destacable a nivell de treball d'aquesta reunió, els dos temes més importants crec que clarament són aquests dos, no? el, de, el de la línia 9 del metro i el del tramvia, però també hem parlat de la T-Mobilitat, no? que sabeu que estava pendent, que va, es va adjudicar el contracte, i hem acordat crear un comissionat de la T-Mobilitat que M'estriarà properament des, de, des del Consens, també en el marc de l'ATM, i que ha de garantir la participació dels operadors públics, o sigui, estem totalment d'acord amb la tecnologia necessària i en l'aposta de la T-Mobilitat, amb això estem plenament d'acord, i també el que hem posat sobre la taula és la garantia que hi hagi la participació en tot aquest procés de tots els operadors públics, de les tres administracions, i garantir la governança 100% pública d'aquesta nova eina que ha de ser la T-Mobilitat. També, evidentment, com no podia ser d'altra manera, si parlem de mobilitat i d'infraestructures, estan les grans infraestructures pendents, no? com és Sagrera, com és com és Rodalies, com és la B23, que ens ha de permetre la millora de l'entrada amb autobús per, part, per la Diagonal, temes que arrosseguem des de fa temps amb l'Estat no? I, i que costa molt desencallar, i aquí l'acord que hem tingut també Eh, des de la plena convicció per les dues parts, vull dir que ningú ha hagut de convèncer ningú, és la plena col·laboració, i no només la plena col·laboració, sinó fer un front comú, fer realment un front comú de la Generalitat i Ajuntament de Barcelona per anar a demanar tantes vegades com calgui a l'Estat, tant si hi ha un govern en funcions com si hi ha un nou govern, hi hagi qui hi hagi, però no podem esperar més, perquè efectivament la mobilitat de tota l'àrea metropolitana i de bona part de Catalunya no? depèn d'aquestes de, infraestructures massa temps pendents i per tant, acordem aquest front comú per anar a reivindicar que aquestes infraestructures es, es reactivin ja, no? perquè en el cas per exemple de la Sagrera, doncs hi ha fases que encara estan per discutir no? sobre com es fan amb, amb, i les inversions i els finançaments però hi ha parts que estan acordades i que tenen les partides pressupostàries com és la pròpia estació que ara mateix està aturada sense explicació, perquè està licitada, està iniciada la construcció, estava el pressupost també i per tant no hi ha explicació que justifiqui que estiguin aturades ara mateix les obres de la Sagrera. Això per nosaltres és absolutament prioritari i estem plenament disposats i molt contents de poder fer un comú amb la Generalitat per anar a l'Estat exigir que es recuperin des de ja les obres a la Sagrera així com les millores a Rodalies. Altres temes que hem tractat, no? jo destacaria que amb el que hem destinat més esforços ha sigut en reactivar aquestes infraestructures claus per la mobilitat metropolitana, però també evidentment, hem parlat d'altres temes, de seguretat, evidentment, hem parlat de millorar encara més i ja estan col·laborant la, la Guàrdia Urbana i Mossos, però també amb, la, amb les recents alertes que s'han produït, on no hi ha novetats, no, no voldria ara crear cap mena d'alarma, però simplement hem constatat que hi ha temes de seguretat importants que són de de mútua inconvencia no? i en concret les alarmes que s'han generat amb els atemptats de París i que per tant hem de reforçar i hem de millorar encara més en el que puguem aquesta coordinació que ja és fluida, insisteixo, entre Guàrdia Urbana i Mossos. I altres temes també importants és que, és que hem, hem decidit eh, activar la, la comissió mixta no? que, ja, que ja funcionava entre la Generalitat i l'Ajuntament, que com sabeu tenia la consigna no?, de reunir-se dos cops l'any, una mica per fer l'agenda comuna de, de tants temes comuns que té la Generalitat amb l'Ajuntament, Eh, aleshores, hem dit que, que, que en, el, en el segon trimestre d'aquest any doncs es reuneixi aquesta comissió mixta. En realitat, els nostres equips ja estan en contacte no? I, els, i els nostres regidors doncs, i les tirenses ja estan en contacte i ja es veuen aquests dies amb els consellers respectius, però per fer una agenda comuna i per establir prioritats és molt bo que aquesta comissió mixta es vagi reunint amb regularitat. Hem dit que la reunirem com a mínim dos cops l'any, però sí que cal reunir-la més cops per temes extraordinaris o perquè tenim un gran volum de temes comuns doncs, que ho farem sense problema. I, i en el marc d'aquesta comissió, doncs, evidentment, reprenem eh, temes importants per a la ciutat, un dels grans temes és el deute, com sabeu, jo també aquí vull destacar que hem avançat moltíssim des de l'inici, des de que vam arribar al, al govern de la ciutat. No sé si ho recordeu, però la, la compareixença que vaig fer després de la reunió amb l'anterior president, amb el, amb el senyor Turmàs, ja vam destacar que havíem fet llavors un pas endavant, no? perquè ja va haver-hi un reconeixement de deute comptable major de l'inicial, però ara hem fet un pas més, hem fet un pas més, nosaltres ara situem el deute comptable, diguem-ne, el que estaria vençut i pendent de, de pagament, al voltant dels 109 milions, Eh, bueno, hi haurien algunes qüestions específiques de veure què incorporem no? en aquest conjunt de deute, perquè també hi ha instituts que depenen de l'Ajuntament, la, de que nosaltres incloem en el deute, i llavors, eh, les xifres d'uns i altres estan oscil·lant entre uns 95 milions o 109 milions, però creiem que ens, que ens posarem d'acord perquè hi ha hagut un pas endavant en el, en el reconeixement d'aquest deute molt important i no només això, sinó que en el compromís de la voluntat de posar un calendari concret perquè hi hagi el pagament d'aquest deute. No? Eh, i per tant en el marc de la comissió mixta doncs, conjuntament establirem aquest calendari per anar, per anar abordant no?, la recuperació d'aquest deute que és necessari per qüestions bàsiques del dia a dia dels ciutadans i ciutadanes de la ciutat de Barcelona no? i per tant doncs, també contents de, de veure que hem avançat molt des que vam arribar al govern de la ciutat en el reconeixement de deute comptable i sobretot amb el compromís de calendaritzar i concretar no? ja un, un pagament d'aquest deute que es farà ja en el marc d'aquesta comissió mixta. Després hi ha un altre, un altre tema, no? a part del que és el, el deute comptable, que és el tema de les inversions habituals de la Generalitat en serveis bàsics, no? que es fa, doncs, per exemple, a través dels consorcis. No? Aquí ho hem dit, que nosaltres tenim comptabilitzat que entre el 2011 i el 2015 doncs, hi ha hagut una baixada de, de, de més de 30 milions anuals no? en, en aquests són serveis bàsics, o sigui, estic, en, estic parlant de consorcis com serveis socials, habitatge, sanitat, educació, cultura, no? Vull dir que són serveis bàsics i on l'Ajuntament ha hagut de fer un sobreesforç, no? estic parlant de coses tan concretes com són escoles bressol, beques menjador, mmm, també, no sé, compromís econòmic per l'AMNAC, el, el, el MAC, Vall Lliure, vull dir, són moltes qüestions bàsiques de, de drets socials bàsics on efectivament doncs, nosaltres també anirem treballant perquè, perquè hi hagi recuperació. No? Sabem que la Generalitat té una situació financera complicada i això ho entenem, l'Ajuntament de Barcelona ho ha entès i ha posat bona voluntat, no? però efectivament s'ha de posar això sobre la taula perquè estem parlant, insisteixo, de serveis socials bàsics necessaris per a la ciutadania. I això s'anirà treballant en el marc d'aquesta comissió mixta. Altres temes també que he plantejat, que per mi especialment importants, però que també traslladem a la comissió mixta per anar-ho treballant, doncs, també hem plantejat el tema del pla de barris, no? que com sabeu per nosaltres és molt important, i, i que fins i tot que hauria de tenir, ho hem dit sempre, una escala metropolitana, perquè al final ho veiem com una eina bàsica de lluita contra la desigualtat, que és un dels reptes comuns principals que tenim totes les administracions, la lluita contra la desigualtat, i creiem que aquesta és una bona eina, i per tant, doncs, bueno, veure no, quines aportacions, ja siguin polítiques o econòmiques, es pot anar fent des de la Generalitat a una idea de pla de barris que sigui d'àrea metropolitana, es anirà treballant també en el marc d'aquesta comissió bilateral, i finalment, una cosa també important que hem d'anar treballant des de ja, però també impulsada en aquesta comissió mixta, és l'aplicació de la llei 24-2015, no? la que fa referència a la garantia del dret a l'habitatge i al combat contra la pobresa energètica, Aquí creiem que, que encara queda molt potencial d'aquesta llei per desplegar i nosaltres tenim tota la voluntat de fer-ho i si és des de la col·laboració entre administracions segur que la podrem desplegar molt millor. No? Nosaltres ja sabeu que l'estem aplicant per recuperar eh, centenars de pisos buits, però cal fer molt més per garantir el reallotjament en tots els casos de necessitat, cal fer molt més i, i que la inversió també no, per poder generar aquest parc públic de lloguer social que necessitem els ajuntaments per garantir el, el reallotjament tal com diu la llei, però també hi ha altres qüestions específiques no, que li he traslladat al president que potser poden ser més senzilles i menys, menys costoses des del punt de vista financer, com és per exemple el treball amb jutjats, no? el treball amb jutges per, per la formació en aquesta llei que la tinguin present i que tinguin en present tota la potencialitat que ofereix perquè efectivament l'aplicació no depengui només dels ajuntaments ni de la Generalitat, sinó per exemple també doncs, que tinguem la màxima col·laboració possible no?, des, de, des dels jutjats. Igual que creiem que hem d'avançar amb el que proposa la llei no?, que és eh, amb, les, amb les companyies energètiques de subministraments bàsics avançar no només en pal·liar els talls no?, amb, amb ajudes, sinó sobretot prevenir aquests talls i que aquells talls no es produeixin. No? I això evidentment no hi ha per una política d'ajuda sinó per un treball amb les companyies que s'han de corresponsabilitzar tal com indica la, la pròpia llei. I aquí crec que, que si anem junts segur que podrem avançar molt més en el desplegament de tot el potencial d'aquesta llei. I bé, com que és molt tard i us hem fet esperar molt, millor que ja ho deixi aquí i en tot cas, si necessiteu aclariments o, o si els puc respondre, encantada. Sí, alcaldessa, un... un un parell d'aclariments sobre el tema de la línia 9 sí. al marge del que es pugui concretar en aquesta comissió que es crearà amb el vicepresident econòmic, uh -huh. jo volia saber si l'aportació de l'Ajuntament serà com a finançador directe o l'aportació que faci serà nou deute eh, que assumirà la Generalitat. No sé si m'explico. Bueno, això forma part de l'acord que hem d'acabar de tancar, no? perquè efectivament o sigui, nosaltres estem disposats a comprometre'ns. El més important avui és que fem un compromís on farem el que calgui per part de les dues administracions i arri arribarem al màxim de les possibilitats les dues administracions de forma franca i honesta, perquè el que és l'objectiu prioritari, que és que es faci ja aquest ramal de la línia 9 es faci. I per tant, aquest és el compromís d'avui, que farem tot el possible per part de les dues bandes de plaça Sant Jaume i aquest és l'acord més important de tots, no? que políticament ens comprometem a això. Ara cal veure els detalls i ara cal veure els detalls i cal parlar amb el vicepresident econòmic i veure efectivament quin esforç pot fer cadascun i de quina manera es concreten, o es concreten aquestes aportacions i com es reflexen en els pressupostos i aquí jo evidentment també necessito la col·laboració que, que, que hi conto no? de la resta de grups municipals, com deia abans ahir no? L Esquerra Republicana s'ho molt, molt especialment, cosa que agraeixo molt a Alfred Bosch a ajudar que es produeixi aquest acord, doncs benvingut sigui aquest oferiment, també em consta que la resta de grups municipals, la majoria s'han manifestat a favor d'aconseguir que es produeixi aquest acord, doncs això, treballem perquè en el marc d'un pressupost veiem com, no? veiem les possibilitats millors per fer-ho, però posem-nos d'acord, posem-nos d'acord, aquesta és la, la voluntat ferma que avui eh, expressem després d'aquesta reunió i ara hem de veure els detalls no? en els propers dies, però en els propers dies eh, realment ho agafarem com a prioritat perquè això no es dilati. Altres preguntes? insistint una mica amb això, precisament una de les coses que deia ahir el Fred Bosch era que demanava una partida concreta al pressupost. Jo li volia preguntar si es pot aventurar a donar una quantitat i després un tema que no, no, no hi ha fet esment, que és el tema de la presó model. A veure, no com deia, o sigui totalment d'acord amb la no només amb la intervenció, sinó amb l'oferiment que va fer Alfred Bosch, no, de que busquem la manera d'abordar el pressupost perquè sigui possible aquest finançament necessari immediat per desbloquejar la línia 9. O sigui, les quantitats precises nosaltres avui no les hem parlat. Insisteixo, això s'ha de fer en el marc de l'acord que s'ha de produir en els propers dies on ja els equips tècnics treballin no? I, i això, com deia, eh, s'ha delegat el lideratge d'això en el vicepresident Oriol Junqueras i per tant eh, comptarem evidentment amb Esquerra Barcelona perquè, perquè en el marc d'aquestes converses i treballant també, insisteixo, amb l'acord de la resta de grups municipals, creiem que això és una qüestió de ciutat, no creiem que sigui d'un partit o d'un altre, ni d'una administració o d'una altra, això és, tots hem estat d'acord durant la campanya electoral, durant tots aquests mesos, tots hem dit que aquesta infraestructura és un deute que tenim amb els veïns i les veïnes de la Marina Zona Franca, un deute històric de la ciutat. Recordem que la Marina Zona Franca ha donat molt a la ciutat de Barcelona, ha sacrificat els seus horts, ha sacrificat les seves platges i el seu accés al mar per al port de Barcelona i per infraestructures bàsiques per la ciutat. No? i malgrat que està en una zona de gran desenvolupament econòmic al costat de la fira, etc., és dels barris, ara mateix, amb rendes més baixes, més castigat per la crisi, i el mínim és que la Marina Zona Franca tingui l'accés del metro. I com que estem tots d'acord amb això, fem-ho possible. Aquest és el missatge d'avui. Com que estem tots d'acord, fem-ho possible. Aquesta reunió avui ha sigut molt positiva en aquest sentit perquè hem dit que els dos estem disposats a fer el màxim d'esforç que puguem fer. I ara jo tinc la tasca no, de demanar als grups municipals tota l'ajuda i la col·laboració per fer que això finalment s'acabi de concretar. Però nosaltres avui en la reunió no ens hem posat a parlar de xifres ni de tècnicament com es resol un acord en un sentit o un altre. Després, sobre el tema de... Perdó, la segona pregunta... La model, no la model no clar, hi ha molts temes de ciutat que són compartits, no? vull dir que no, no és ni, ni dos, ni tres, ni quatre, sinó que són moltíssims temes. Amb el tema de la model el tractarem en el marc de la comissió mixta, perquè aquí sí que hi havia un tema que hi havia un conveni d'intencions, diguem-ne, del govern anterior, però que es va fer a cuita corrents, igualment comprometia un espai a la zona franca que finalment no era el més adequat per, per número de metres quadrats, vull dir que, que el solar no encaixava amb el projecte inicial que s'havia de fer, o sigui que en qualsevol cas aquell conveni per motius tècnics s'havia de revisar i per tant com que s'havia de revisar aquell conveni des del punt de vista tècnic, posats a revisar-ho, doncs el revisarem, a més en aquest cas també un cop més haurem de treballar des de l'acord polític a l'Ajuntament de Barcelona i això ho anirem treballant en els propers mesos en el marc de la comissió mixta. Però avui no ha sigut tema central. Alcaldessa. Sí. A uh, Barcelona en Comú està tenint problemes per aprovar el pressupost a l'Ajuntament mm. i des del Govern de la Generalitat ja han anunciat que preveuen tenir molts problemes també per tirar endavant el pressupost de, de mm. Catalunya. Li vull demanar si aquests projectes, com que haurien d'estar inclosos en el pressupost d'un i d'altra administració, en el cas que no siguin capaços de tirar endavant aquests pressupostos, s'allargaran sinèdia i algun altre compromís per reservar partides eh, ja per altres projectes destinats a això? No treballo amb aquesta hipòtesi perquè treballo des del convenciment que podem aprovar el pressupost, que és el meu deure com a alcaldessa. Bueno, jo li parlo ara de l'Ajuntament de Barcelona, o sigui, nosaltres estem treballant perquè aquest pressupost s'aprovi i ho estem fent de la millor manera que crec que ho podem fer, que és posant efectivament les prioritats de la ciutat per davant. Anem a parlar quines són les prioritats, nosaltres hem fet una proposta inicial però que hem dit que era absolutament flexible, que estàvem disposats i oberts a discutir-la amb la resta de grups municipals, o sigui, tota la voluntat d'arribar als acords necessaris. Entenem que s'ha de fer un pressupost amb més partides socials per la situació de crisi a la que ens enfrontem actualment, Eh, i de prioritat de lluita contra la desigualtat, i així nosaltres ho vam posar en el nostre pressupost inicial, però efectivament hi ha altres qüestions molt importants, com infraestructures com aquesta, i totalment oberts a parlar amb la resta de grups municipals de manera franca, honesta, constructiva, per posar els objectius per davant. I si posem els objectius per davant, entenem que els pressupostos vindran al darrere, perquè tots entendrem que si volem que es facin totes aquestes coses, necessiten un pressupost que ho faci possible. Aleshores, si ens posem d'acord amb els objectius i amb les prioritats de les ciutats amb una majoria política suficient, que com saben, ja vaig dir al gener, que és una prioritat d'aquests mesos, ara mateix per mi personalment com a alcaldessa i en general pel nostre govern, doncs estem treballant per aconseguir el màxim acord polític en general, però en concret per poder aprovar uns pressupostos que vagin absolutament referenciats i condicionats a objectius que siguin el més àmpliament compartits possible i que siguin un mèrit de tothom i no del govern municipal o d'una força o d'una altra. Un aclariment, ha dit que ara el deute comptable és de 109 milions, tenia entès unes dades d'octubre que eren de 140, és per saber la diferència aquesta. Després també dedueixo que totes les retallades que ha fet la Generalitat Diguéssim, en Manac, Macbafir, etc tot això ho negociaran a la comissió mixta. No? I després, en tercer lloc, voldria saber si amb el president han parlat de, del compromís, sobretot per part de vostès, d'insistir a Madrid en la qüestió del referèndum, eh, per fer un referèndum a Catalunya sobre, sobre la independència. Uh -huh. bueno, a veure, sobre el tema de la quantitat del deute, que sempre ha sigut un tema que ha ballat amunt i avall. Jo crec que quan diu el 140, que ara no recordo exactament, crec que és quan assumen, Coses diferents, no? que és el que ha anomenat retallades, no? inversions que s'han deixat de fer, despesa corrent que es deixava de fer, això és una cosa, una altra cosa és deute comptable. O sigui, despeses que havia de fer la Generalitat, que no ha fet, que ha hagut d'assumir l'Ajuntament de Barcelona i que són deutes vençuts no? d'anys passats. Aquí, com deia, hi havia un problema també de, de, de quadrar pressupostos de la Generalitat de Catalunya, vull dir que no, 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 no hi havia mala fe, però en tot cas ja vam avançar en la reunió anterior amb el president Mas, que llavors el deute comptable de la Generalitat va passar de reconèixer de 35 milions a 55 milions en aquella darrera visita que jo vaig fer, o sigui, va haver-hi un augment ja de, de 20 milions en aquest reconeixement de deute, nosaltres seguíem dient que era molt superior, no? que superava els 100 milions, i ara efectivament hem fet un gran pas endavant, perquè era la, la Generalitat el xifra aproximadament al voltant, no, no us hi dic xifres exactes, però al voltant de 95 milions. A nosaltres ens surten 109. És possible que la diferència depengui de si estem incloent eh, algun deute d'algun institut municipal, que no és directament l'Ajuntament de Barcelona, però que és un institut municipal, i és que la diferència simplement estigui en això. Però estem al voltant dels 100 milions d'euros amunt o avall. No? O sigui que hem fet un gran pas endavant en el reconeixement de de deuta i després, a part, està això, els consorcis, no? per exemple, de salut, educació, de serveis socials, on la Generalitat ha deixat de fer despeses que feia, que és el que deia que jo valorava al voltant de, de les xifres que tenim aproximadament doncs, més de 30 milions d'euros anuals. No? Aleshores, clar, també si fa una suma acumulada d'aquests 30 milions acumulats, és possible també que li surti una xifra al voltant dels 140 si ho comptem des del 2011. També podria ser que fos aquesta la xifra a la que feia referència. En tot cas, el que hem de separar és el deute comptable, que és deute pròpiament dit, això és deute, no?, i és el deute vençut, que ara estem d'acord que està al voltant de 100 milions d'euros, un milió amunt, un milió avall, i després estan les inversions que s'han de, la despesa corrent que s'ha deixat de fer per part de la Generalitat, que l'Ajuntament ha hagut de fer un sobreesforç i que aquí hem de veure com anem recuperant eh, progressivament perquè estem parlant de coses tan bàsiques, doncs això, com escoles bressol, ajudes al pagament del lloguer, eh, beques menjador, etc, que, es, que es gestionen al marc d'aquest consorci on treballem habitualment Generalitat de Catalunya i Ajuntament conjuntament per temes que són de competència compartida. Ah, perdó. Sobre el referèndum, bueno, no ha sigut el tema central de la nostra trobada. Avui la trobada era entre alcaldessa i president per parlar de la ciutat i per parlar d'objectius de la ciutat i ens hem centrat a tota la reunió amb això. Evidentment hem tractat també altres temes, hem comentat l'actualitat, hem parlat també no, de la situació de Catalunya, de l'Estat, però ha sigut com una conversa més distesa diguem-ne d'intercanvi d'opinions, però no hem tractat pròpiament el tema com, com un tema d'agenda, encara que segur que en algun altre moment ho farem, sens dubte. Sí, alcaldessa, un parell de qüestions. Una lligant una mica amb això, eh, comentava que havien eh, abordat el tema del, del bloqueig polític que en aquest moment s'està visquent a Madrid. Uh -huh. M'agradaria saber si, si han arribat a algun tipus de conclusió de, des del punt de vista en com això pot afectar els temes que tenen vostès entre mans. Uh -huh. I la segona pregunta, també lligada més amb el tema del procés eh, polític català, en aquests darrers dies s'està, des del Parlament, s'està Eh, impulsant la tramitació de, del que seran tres lleis claus per, per aquesta eh, anomenada desconnexió de l'Estat. Eh, voldria saber eh, de quina manera vostè observa aquest pas endavant en, en el full de ruta independentista uh -huh. i eh, si d'alguna manera li preocupa tant aquesta, aquest impuls que s'està donant al procés com l'actitud, la, la reacció que pugui tenir l'Estat. Gràcies. A veure, eh, o si sigui, separem les coses, no? el que hem tractat a la reunió i després el que són els posicionaments de cadascú, que potser no ho hem tractat a la reunió però que els hem expressat públicament, on tenim punts d'acord i tenim punts de, de diferència, en tot cas tenim terreny comú, però no ha sigut, insisteixo, el centre de la conversa ni avui preteníem arribar a cap acord en aquests assumptes. El que sí que ha estat un acord i ha estat objecte central de la reunió és que davant de l'Estat tant si està un govern en funcions com si arriba un altre govern, del color que sigui, en totes les hipòtesis des d'avui mateix fem front comú. Això és un acord explicitat com un tema central en temes, sobretot, bàsicament d'infraestructures, no? que, que és el que més ens afecta. I amb això hem estat absolutament d'acord amb que hi hauria aquest front comú per exigir que la Sagrera no esperi més, les Rodalies, la B23, etc. O sigui, això sí que ha estat motiu d'acord explícit eh, al llarg de la, de la reunió. Després, sobre les altres qüestions, bueno, vostès ho saben, nosaltres formo part d'una formació que defensa el referèndum, o sigui que estem d'acord que efectivament ha de canviar la relació de Catalunya amb l'estàtica de ser possible que, que s'expressi no? el 80% de la majoria de Catalunya que, que, que és favorable a poder decidir democràticament, tranquil·lament i lliurement no? la seva relació amb l'Estat i són partidaris de fer aquest referèndum. Potser tenim discrepàncies no? amb, el, amb el president, o sobretot diguem amb la formació, més que amb el president, amb qui insisteixo, la reunió ha sigut més que cordial, eh, però o sigui, doncs podem estar, tenir diferències sobre si hi ha més possibilitats d'acord o desacord en el marc de l'Estat, si hi ha aliances, us pensem que hi ha aliances per fer possible aquest referèndum no? i, i l'exercici del dret a decidir de Catalunya, bueno, doncs amb això podem tenir diferències, en tot cas també tenim punts en comú i tenim, tenim terreny en comú per, per explorar i en qualsevol cas jo li he transmès també que en aquest tema, com ja he dit públicament altres vegades, eh, Barcelona com a capital de Catalunya mai li fallarà a Catalunya no? I, i si hi ha debats constituents, evidentment que hi serem no? i que nosaltres, ja li dic, que treballem i treballarem perquè aquest referèndum es pugui fer, no, no l'hem donat mai per perdut i, i així ho hem demostrat, de fet. No? Sí. Eh, tornant al, al tema del mètrego a la zona franca, eh sense parlar del com i qui pagarà aquest metro, m'agradaria mm. saber si vostè, vostè ha expressat al president de la Generalitat la voluntat d'un determinat nombre d'estacions que s'han d'obrir, perquè és una qüestió que evidentment afectarà mm. el finançament, però també és important pel funcionament d'aquesta línia. Mm. L'altre dia el conseller Rui, em sembla que es va avançar, va dient que era el màxim nombre d'estacions possibles, Voldria saber des de la banda de l'Ajuntament quin és aquest nombre, Perfecte. A veure, eh, o sigui, no hem parlat de números concrets, però insisteixo, sí que hem parlat d'un compromís en corresponsabilitzar-nos del finançament perquè aquesta infraestructura sigui possible. Per tant, jo li puc dir que, si és per mi, l'Ajuntament està disposat a fer el mateix esforç que faci la Generalitat i a corresponsabilitzar-nos el 50%. No? Després haurem de veure, efectivament, tècnicament, com es quadra això amb un pressupost i, insisteixo, haurem de cridar altres forces polítiques perquè ens ajudin a arribar a aquest acord i a concretar-lo. No? Però, hem manifestat aquesta voluntat de corresponsabilitzar-nos no en general, sinó també en el finançament, o sigui, que això sí que és una cosa més més explícita i més precisa sense entrar després al detall dels números. Després, sobre les estacions, evidentment l'Ajuntament de Barcelona Eh, l'esforç que faci en, en l'aportació al finançament voldrà prioritzar les estacions que siguin més importants del major nombre de veïns i veïnes dels barris més poblats de la Marina Zona Franca. Aleshores, per nosaltres, no, evidentment, també creiem que s'haurien de fer el màxim d'estacions possibles i treballarem perquè així sigui. Si no es poguessin fer totes en aquesta, en aquesta primera fase, nosaltres, evidentment, la, la nostra aportació la vincularíem a que es prioritzin aquelles estacions que donen servei al màxim nombre de veïns i veïnes. El, el, el tram central, no, l'hem no, esmentat, hem dit, allà ens queda el tram central que evidentment no l'hem de deixar perquè no, no s'ha de deixar morir, diguem-ne, o podrir, això sí que ha estat paraules textuals, diguem-ne, de la reunió que estàvem d'acord amb que tard o d'hora això s'ha d'abordar, però no de forma imminent perquè efectivament estem parlant de, de volums de diners molt importants i per tant no és una cosa que de forma imminent es pugui abordar. Sí, Aquí, alcaldessa, sí. sobre el metro, ahir els grups que deien que avalaven que l'Ajuntament posés diners demanaven que hi hagués un compromís de la Generalitat per retornar-los, saber uh -huh. si els diners que està disposada a posar com a Ajuntament, si s'han compromès a que hi hagi un calendari de retorn. Li dic, no m'ha parl... no entrat en aquests detalls. Hi ha hagut una delegació expressa del president, el vicepresident econòmic, Oriol Junqueras, per tractar tots aquests detalls amb eh, els, els responsables de l'Ajuntament que anomenem per, per portar aquest tema endavant. I per tant, eh, a, a, això són els detalls que haurem de tractar amb la resta de grups municipals també i veuran, doncs, per fer possible que això es faci, crec que estem tots disposats no?, a avançar aquest finançament i els detalls ja després de què vol dir aquesta corresponsabilització, doncs els haurem de veure, no? però, però això no s'ha tractat a la reunió. Sí. El tema dels terminis eh, del metro coincideix amb els que apuntava l'altre dia el conseller Rull, que era que les obres comencessin ja de manera imminent, fins i tot va dir 15 de febrer, i perquè estiguessin enllestides el 2017? A veure, eh, bueno, els he de dir que em va sorprendre, no? jo entenc l'entusiasme del, del conseller, però entenc que el, ens posem en marxa avui amb aquest acord amb el president, no? i aleshores avui tot comença, nosaltres hem dit avui, tenim acord polític per treballar des de ja i fer-ho quan abans millor. I per tant, quan abans millor vol dir que, que es desencalli ja, que fem l'acord quan abans millor i el que triguin en fer-se els projectes que es puguin executar, si és el 2016, si és el 2017, jo entenc que coincidim amb el senyor Rull en què tenim la voluntat no?, de que això sigui quan abans millor. Aquí estem tots d'acord. Fem per tant possible aquest acord, no?, aquest acord que el polític ja l'hem fet avui, fem ara el financer i el tècnic perquè efectivament quan abans millor comencin les obres, 2016 a 2017 totalment d'acord, quan abans millor. Sí, en castellano. Um, hoy uno de los temas del día es esa reunión entre Pedro Sánchez y Pablo Iglesias. Yo no sé si va a hablar después con Pablo Iglesias tras esa reunión. Y una de las líneas rojas que marcan es precisamente ese referéndum en el que usted ha dicho que no va a fallar a, a Cataluña, que Barcelona no va, no va a fallar. Eso por un lado. Vale, entenc que hem acabat doncs, amb el tema de la reunió, dic, perquè aquests temes ja no n'ocupen la reunió, Ho dic, només per separar temes jo contesto tot, o el que pugui, vaja, però... Com? Sí, fem això, si no et sap greu, ara mateix et contesto, però per, per tancar episodis, diguem acabem amb la reunió i després si hi ha altres qüestions les responc, encantada. un dubte molt ràpid més, alcaldessa, sí. parlava que diguem estaria disposada a que l'Ajuntament assumís un 50% del cost de la línia 10, no sabem si diguem-ne això retornaria o no després, en el cas del tramvia, amb diguem-ne aquests percentatges ens els podria concretar també? No, li he dit, en el cas del tramvia és diferent, en el cas del tramvia hem dit que igualment hem de fer, bueno, signarem un protocol no, en els propers dies, en el marc de TM, on estem d'acord que efectivament el traçat vindrà determinat pels estudis que estan a punt d'acabar-se ara, però que això la Generalitat entén que és un tema de l'Ajuntament perquè estem parlant del tram que passa per la part central de la ciutat i per tant l'Ajuntament assumeix no, el, el finançament, l'assumeix l'Ajuntament, però evidentment l'Ajuntament eh, treballarà per rescabalar aquesta inversió no? I, i per tant en el marc de la l'ATM i de l'acord que es faci doncs ja ens posarem d'acord amb quin serà la concessió i la gestió d'això perquè finalment doncs, l'Ajuntament pugui anar recuperant la seva inversió amb el que és l'explotació de la pròpia infraestructura. Però això ja dependrà del detall tècnic, però és amb l'explotació de la infraestructura que l'Ajuntament podrà recuperar la seva inversió i el finançament d'aquest tram. Sí, amb el tema del tramvia s'ha posat sobre la taula la Unió per la Diagonal o s'ha deixat a la comissió aquesta que es crearà? Vostè li ha plantejat directament La... El que, el que, perdó? amb el tema del tramvia. Sí. Vostè li ha plantejat directament el tema de la Unió per la Diagonal no, no, o s'ha deixat a la Comissió? No, amb bueno, eh, el, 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 el tema del, del traçat, el que s'ha dit, el que hem dit sempre, no? que és que estem a l'espera d'aquests estudis que hem encarregat, el president sí que ha estat molt respectuós en aquest sentit, que ha dit jo entenc que és un tram central que depèn de l'Ajuntament de Barcelona i d'aquests estudis que heu encarregat i per tant això ho deixem en les vostres mans, no? aquest, això, això és l'acord i, i que a més formarà part del protocol aquest que es signarà properament i per tant del traçat nosaltres ja hem dit que ens semblava de sentit comú i això ja parlo com a govern municipal sempre han dit que per, per, tota la informació tècnica de la que nosaltres disposem i diguem-ne pel sentit comú no? d'unir aquests, dos, aquests dos trams Eh, doncs, diguem-ne per sentit comú semblaria que el traçat més recte és la diagonal no? i nosaltres sempre ens, ens hem expressat a favor d'aquest traçat per aquest motiu però en tot cas s'han encarregat uns estudis tècnics molt detallats, molt professionals que són els que ens acabaran de donar l'argumentació eh, més, més o menys favorable si és aquest traçat o si té alguna variació. Amb això ens esperarem a les properes setmanes a tenir els estudis, però el que, el que forma part de l'acord amb el president és que efectivament aquest traçat depèn dels estudis encarregats per l'Ajuntament de Barcelona i, i per tant es confia no?, en el resultat d'aquests estudis. Sí, una altra de la reunió, com a expresident, el Carles Puigdemont de l'AMI, han tractat, li ha comentat alguna qüestió sobre si Barcelona farà algun pas no. després del ple que vostè es va comprometre a intentar trobar una fórmula? No, no ha sortit el tema. No, no. El que sí que hem quedat és que properament vindrà a visitar, el convidàvem oficialment i s'ha mostrat disponible a venir properament a l'Ajuntament de Barcelona de visita i a visitar tota, a visitar tota la corporació municipal. Cosa que estaremos encantada de hacer. Sí, creo que ya. ¿Ya está? Venga. Venga. Entonces, la pregunta era sobre. Bueno, reunión, Pablo Iglesias, Pedro Sánchez, si van a hablar. Y uh, una de las líneas rojas que se va a tocar es precisamente ese referéndum. Y usted acaba de decir que Barcelona, como capital de Cataluña, no va a dejar tirado en ese sentido. Bueno, como saben, yo soy alcaldesa de la ciudad de Barcelona, cosa que es una altísima responsabilidad y da muchísimo trabajo cotidiano. De hecho, diría las 24 horas del día. Entonces, yo no estoy en el día a día de los pactos de Madrid, donde, en nuestro caso, bueno, ¿no? quienes quien lo está llevando adelante, pues saben que es el equipo de Encumupudem, y, en concreto, Xavi Dumene, que tiene toda mi confianza y creo que está demostrando sobradamente su capacidad política de diálogo, de construcción de acuerdos y por lo tanto como alcaldesa lo que sí que puedo decir es que espero que se produzca un acuerdo lo antes posible creo que la ciudadanía se merece que haya un acuerdo político de cambio y creo que efectivamente ha habido una voluntad de cambio ¿no? El bipartidismo claramente se ha acabado en todo el estado y, y nosotros nos hemos ofrecido para que se produzca ese acuerdo que permita un gobierno de cambio, de izquierdas, que garantice derechos sociales, que permita la lucha contra la corrupción y que permita el referéndum y, ¿no? y la resolución, el avance del conflicto que el Partido Popular básicamente ha generado con, con Cataluña. Entonces, toda nuestra disposición a construir esos acuerdos y, y simplemente esperar que se, que se puedan producir cuanto antes mejor. Yo llamo a que, a que haya una voluntad real de acuerdo, ¿no? que no solo se diga pública. Sino que todo el mundo esté dispuesto a sentarse y a hablar cuanto sea necesario para que el acuerdo, en beneficio de los ciudadanos, se produzca cuanto antes mejor. Y en cualquier caso, plena confianza en los equipos que están de, de Encomo podemos en, en Madrid y que llevan el día a día de estas conversaciones que, evidentemente, yo no, no puedo seguir desde aquí. Será una de, de las líneas rojas que, que se toquen. Que Pedro Sánchez ya ha dicho que, que ahí no. Bueno, esta mala expresión de líneas rojas, ¿no? Que, que introdujo el Partido Socialista en las conversaciones. Creo que no es buena para nadie, pero ni para nosotros ni para nadie. Yo en todo caso no hablaría de líneas rojas. Nosotros no queremos hablar de líneas rojas. Queremos hablar de propuestas y de soluciones. Si me lo pregunta a mí personalmente, lo he dicho muy claro y también lo ha dicho mi formación. Estoy convencida de que la solución de la relación entre Cataluña y el Estado, desde la fraternidad, por supuesto pero pasa por la expresión del derecho a decidir que más del 80% de la población eh, avala y, y requiere desde Cataluña. Entonces, creemos que la solución es el referéndum y por eso lo proponemos, no porque tengamos ningún capricho, sino porque creemos que es la mejor solución que hay ahora mismo sobre la mesa y con ese espíritu propositivo eh, proponemos que efectivamente se trabaje para hacer posible ese referéndum y toda nuestra colaboración para que así sea. Y ha dicho que van a hacer frente común con la Generalitat en tema de infraestructuras. No sé si en algún otro asunto van a hacer frente común con el Estado. Bueno, hoy nos hemos centrado en temas de infraestructuras y de movilidad y de transporte público, que, que saben que es importantísimo para el modelo de ciudad ¿no? y, para, y para muchas cuestiones básicas, no solo la movilidad, como decía antes. Entonces, básicamente hemos hablado de eso. O sea, si hubieran otras cuestiones concretas ¿no? donde, donde podamos coincidir, y puede ser delante del Estado, puede ser delante de Europa. ¿eh? no... O sea, que allí donde haga falta, todo lo que sean intereses comunes, creo que es tiempo de cooperación. Yo creo que esto sí que tendríamos que empezar a. ¿no? Después de unos meses de mucha crispación, de, de muchas polarizaciones, yo creo que la ciudadanía lo está diciendo de muchas maneras diferentes, no solo en su voto, sino desde muchos ámbitos sociales y ciudadanos, se está diciendo que que trabajemos todos para cooperar desde la diversidad, desde la diferencia, sin evitar el conflicto cuando exista, pero que siempre lo enfoquemos de la manera más propositiva y constructiva posible. Entonces, más allá de que evidentemente puedan haber diferencias importantes entre fuerzas políticas, creo que las instituciones tienen que trabajar juntas para defender al máximo los derechos de los ciudadanos y toda nuestra voluntad para que así sea. Y ese ha sido el tono de la reunión de hoy, cosa que celebro muchísimo. ¿Lo podría definir como buena sintonía o esa reunión como... Como intención de trabajar conjuntamente desde las instituciones, Ayuntamiento de Barcelona, eh, donde viven 1.600.000 personas, pero que además es la capital de Cataluña, pues toda la voluntad de trabajar conjuntamente con el Gobierno de la Generalitat de Cataluña, que más allá de partidos y de siglas, tenemos la responsabilidad institucional. El presidente de la Generalitat de ser el presidente de todos los catalanes y catalanas y yo como alcaldesa tengo la responsabilidad de ser la alcaldesa de todos y todas eh, las vecinas y vecinos de la ciudad y por lo tanto desde ese rol institucional que tenemos esa responsabilidad enorme creo que ahora mismo eh, ambos tenemos todo el interés y así lo hemos expresado de forma reiterada y explícita de colaborar al máximo para avanzar en todos los temas comunes y en los que podamos estar de acuerdo en beneficio de la ciudadanía. La última. ¿Qué le parece que el Consejo de Ministros haya llevado al Constitucional el área de Exteriores de la Generalitat? Bueno, esto forma parte, de, pues, de la misma estrategia del Partido Popular inmovilista. Eh, arrogante y autoritaria que no ha llevado más que a complicar la situación. Ya lo he dicho muchas veces. ¿no? Este es un capítulo más, una expresión más del autoritarismo del Partido Popular, que el problema es que básicamente complica cada día más la situación. ¿no? Y por eso también hemos dicho que es importante trabajar para construir una alternativa de cambio y un gobierno de cambio en el Estado. Porque el Partido Popular no hace más que complicar la situación, insiste en judicializar cuestiones que son políticas y lo que hace falta ahora es democracia, diálogo. Acuerdos y consensos y los gestos autoritarios y, y de intentar judicializar cuestiones que son políticas y democráticas no solo no han resuelto el problema, sino que lo han complicado muchísimo. Entonces yo pediría al Partido Popular que deje de insistir en esa línea y pediría a las otras fuerzas políticas que sean capaces de ponerse de acuerdo para generar una alternativa de cambio que nos permita superar esta fase de diálogo de sordos. Muchas gracias.